ja queda poc ja. Estic organitzant el seguici, organitzo les gralles. Amb molta paciència. Primer grup, segon grup, tercer grup. Uns abans dels altres. El seguici consisteix en una mostra de les diferents colles És la iniciació de les festes. Un cercavila que surten totes les colles que es va alternant amb un toc de gralla i un toc de tabal especial que es fa per seguici. per arribar a la plaça Lluís Companys i fer una mostra de balls. Aneu darrere del drac, ja el teniu col·locat aquí, val? Quan veieu que el drac es mou, vosaltres darrere. Són nervis que Per favor. surten. És la primera part de les festes i la més emocionant. I a mi és el que més m'agrada. Val? Som-hi! La mamà ajuda, perquè té moltes tetes. Ara ens avisen de que tenim que anar a ballar. No, això no són bengales, això són botafocs. Ara, esperar que passin les diferents colles per poder ajudar-los a encendre les diferents patums que vagin cremant. S'encendran les bèsties i serà molt divertit.